No matter how hard you try, you can't stop us now. No matter how hard you try, you can't stop us now. Bona tarda, bona nit a tots i totes. En primer lloc, voldria remarcar la il·lusió que ha generat aquest procés, aquesta campanya de la CUP Alternativa d'Esquerres. Ens hem deixat la pell i està mereixent molt la pena gràcies a l'esforç de moltíssima gent. En segon lloc, voldria fer esment de les sinergies i la multiplicació de forces, ja que molta gent de fora de la CUP, de lluita internacionalista o d'en lluita, s'han sumat i han fet una campanya de veritable pedagogia política sobre el que representa l'imaginari de la unitat popular. Des d'en lluita hem fet tot el possible al nostre abast per a multiplicar els suports i la gent que conegui el projecte. Concretament a l'Hospitalet ho hem regirat tot. Hem sumat activistes de l'Assemblea d'Hospitalet i dels entorns de lluita. Hem fet agitació a diari i a viva veu i hem marcat diferències respecte a la resta de partits que no acostumen a trepitjar els carrers. I és així, nosaltres som activistes. Activistes socials amb un bagatge de somnis i d'utopies al darrere. Som els de l'ocupació del cap de Rambla Marina, els que fan les assemblees a les places de l'Hospitalet, els que es tanquen als instituts per fer front a les retallades de l'educació, els que expliquem al carrer com fer la insubmissió a l'euro per recepta i els que aturem, conjuntament amb la plataforma d'afectes per la hipoteca, els desnonaments. També som els que repartim octavetes contra Plataforma per Catalunya, a una ciutat on tenen 2 regidors i 7.000 vots. Els que anem al ple a cridar que no volem feixistes als nostres ajuntaments. O fem jornades per la convivència quan els de Plataforma bombardegen amb propaganda de salvem la Florida o salvem la Torrassa dels immigrants. Com a unitat contra el feixisme i el racisme vam aconseguir embustiar tot el Gornal i la Florida a les darreres eleccions amb fulls de no votis Plataforma per Catalunya i vam ajudar a que passessin d'un 15% de vots a menys d'un 5% en aquests barris. Som els que expliquem als potencials votants de Plataforma per Catalunya que aquests són hereus del franquisme i que ens volen portar als horrors del passat. I la realitat és que els milers de votants de Plataforma per Catalunya no són feixistes. Quan descobreixen l'historial dels seus líders, quan Unitat contra el Feixisme desemmascara els franquistes de tratge i corbata, Plataforma per Catalunya perd el seu suport. Hem après de l'experiència d'Anglaterra, on cada vegada que s'aixecava l'extrema dreta, un moviment ampli i unitari que aplegava a tots els sectors socials, muntava un dic de contenció i els enviava de nou a les clavegueres d'on mai més han de sortir les rates. Hem après que si les esquerres miren cap a una altra banda davant dels grupuscles feixistes o les formacions populistes, el monstre va estenent els seus tentacles. Tan petit com Anglada era Le Pen als anys 80 i ara és la tercera força política a França. Més petit era Alba Daurada fa no res i ara ataca impunement a immigrants a Grècia. Es declaren obertament nazis i tenen 18 diputats, un 7% dels vots i una intenció de vot creixent al voltant del 15%. Això ens demostra que les condicions materials que generen el monstre ens són comunes i són provocades per un sistema capitalista que ens aboca a repetir la barbàrie si no li posem fre. Hem de bastir la resposta i les alternatives des de l'antifeixisme. Un front com Unitat contra el Feixisme que cridi que no hi ha recursos públics perquè els rics evadeixen 72.000 milions d'euros i no perquè algú de fora tingui dret a una pirmi o a una beca del menjador. No hi ha pisos de protecció oficial perquè s'ha privilegiat el mercat privat de compra i desgravacions fiscals per fer rics a una minoria i fer del totxo la font d'ingressos públics, no perquè els immigrants en tinguin preferències. No hi ha feina i perdrem drets laborals perquè el poder econòmic marca el seu full de ruta d'acumulació de rendes i capital atacant frontalment el 99% a les classes populars d'aquí o de fora. No perquè algú hagi de treballar en negre sota explotació laboral.
Perquè quan les esquerres i els moviments socials no plantem cara al discurs dominant del sistema, es reprodueixen rumors i estereotips que desvien l'atenció dels veritables culpables de les misèries que patim tots i totes. Ens divideixen a les classes populars i porten cap a la dreta les solucions als problemes comuns. Per anar acabant, des d'en Lluita hem cregut en aquesta candidatura des del primer moment. L'alternativa necessària i rupturista. Una alternativa que ha de continuar després del 25 de novembre. Hem iniciat un camí, hem sumat a gent i a col·lectius per resseguir les escletxes ja obertes per la unitat popular. Aquesta sinergia animem a continuar sumant a la resta d'organitzacions rupturistes, a la resta d'activistes i sindicalistes combatives que han donat suport des de fora. I creiem que, més enllà del 25 de novembre, les formacions polítiques institucionals més properes a nosaltres han de mirar a la seva esquerra i no a la dreta, que representa la feina institucional del Parlament, perquè les alternatives a aquest sistema es construeixen als carrers, perquè els drets, com sempre, es defensen i es conquereixen a les lluites. Des d'en Lluita pensem que aquest pas endavant ha de ser la llavor, ha de ser el pol de referència rupturista per a les classes populars d'aquest país. I per acabar, dir que Palestina està present, que la vaga de fam dels companys de Telefònica també ho és, i que no oblidem que un desnonament cada 3 minuts, que 3 milions de persones pobres, que 2 milions d'aturats, l'euro per recepta, el tancament dels CAPs, 3.000 professors menys i 30.000 alumnes més, el timó de les preferents. I davant tot això, únicament tenim repressió i pilotes de goma. No hi haurà democràcia mentre hi hagi un sol desnonament més. I dir que malgrat tot guanyarem i ho sabem. Moltes gràcies.